Els camps d'arròs, verds a la primavera i daurats a l'estiu, omplen de color i contrast el paisatge del Delta de l'Ebre. El cultiu d'aquest cereal és una de les activitats agrícoles més importants al tram final del riu. L'arròs ha esdevingut un dels pilars fonamentals de l'economia, però també de la cultura i la gastronomia del Taigà. La cultura popular amb diferents festes tradicionals són evidència de la vivesa del seu folklore i la permanència de les tradicions. Entre d'altres festes destaquen les de la plantada i la sega de l'arròs. Aquestes activitats se celebren amb la voluntat de recrear el treball manual dels pagesos que ha desaparegut amb l'arribada dels processos mecanitzats de l'agricultura i, com no, donar a conèixer l'arròs ebrenc. De la terra de l'Ebre, Rafael Margalef Bertomeu, entre els anys 1935 i 1940, va construir un molí d'arròs de fusta en ple cor del Delta de l'Ebre. L'avi d'en Rafael Margalef, però, ja s'hi dedicava al conreu de l'arròs de manera artesanal. En l'actualitat, la tercera generació de la família encara conserva aquell molí i el mateix procés d'elaboració. Avui dia és l'únic molí artesà familiar i de fusta de tot el Delta de l'Ebre. Jo em dic Rafael Margalef, juntament amb ma germana Teresa, som els dos germans que portem el tema del molí. És el molí de Rafalet, estem aquí del Tebre, i és un molí dels anys 35-40. És l'únic molí que queda en funcionament actualment de fusta i pedra, com se feia abans a tot el Delta de l'Ebre, a tot Catalunya. I bueno, l'any 2002 el meu pare es va jubilar i teníem l'opció de tirar-ho tot a terra, fer blocs de pisos i anar al món de vacances, o tindríem la passió, es diu, la gent ens deia que estàvem locos, i vam decidir treure la marca i apostar per elaborar arrossos per varietats. La nostra família és de fa molts anys que elaboren arròs i cultiven arròs, i nosaltres vam dir, a veure, o morir o tornar a evolucionar, no? I vam decidir això, és a dir, apostar arrossos per varietats, és a dir, monovarietals. Què vol dir? Busquem les millors varietats, vam buscar les millors varietats que es cultiven aquí al Delta per aplicar-les també als plats, és a dir, als diferents plats. Ens van catalogar, la Generalitat ens va catalogar com a Museu de l'Arròs, és a dir, una col·lecció, museu-col·lecció, on la mateixa maquinària forma part del museu, però a diferència, doncs és un museu que funciona, perquè és un molí que està funcionant. I no és museu i està allí la peça aparcada, restaurada i molt bonica. No, aquest és un molí que funciona, i per la categoria que té de molí de fusta i tot això, ens van catalogar com a museu. Nosaltres l'arròs que elaborem aquí és arròs de collita pròpia i de petits agricultors que col·laboraven ja amb el nostre pare i el nostre avi, que l'any 2002 els vam sentar a una taula, els vam explicar una mica les idees nostres, és a dir, cap allà on te volíem anar, i ens van dir, diu, Rafael i Tere, diu, cap endavant. I nosaltres el que fem aquí és, bueno, busquem les terres al Delta on sembrar les varietats diferents, no? És a dir, penseu que les terres, però és com el món del bicho. Hi ha terres que se comporten millor, però unes varietats unes altres. I això ho tenim aconseguit. Nosaltres estem aquí al carrer Sant Roc, el molí de Rafalet està al carrer Sant Roc número 8 de Deltebre. Per la pàgina web ens poden fer les sol·licituds de reserva de visita. Normalment tenim horaris, marquem un horari, i si és un grup doncs també ens adequem bastant.
Delta Polet Tradicions i Cultura és una empresa familiar creada amb l'objectiu de recuperar les tradicions al Delta de l'Ebre. Ells destaquen que la seva activitat és molt més que turisme. De fet, és així. Safari ecocultural, experiències familiars, rutes gastronòmiques... Aquestes són algunes de les moltes activitats que organitzen per als visitants. Entre elles, una de molt particular, el conreu d'arròs a la manera tradicional. Pels cops és absorbent i té tot el segó. Al segó de l'arròs hi ha tota classe de vitamines i menjar assegurat, i menjar de primeríssima qualitat. Qui vol picar arròs? Vinga. Amunt avall. Ens dediquem una mica a mantindre com a element turístic les tradicions del Delta. Pensem que les tradicions del Delta són d'origen àrab. Al Delta hi ha una riquesa cultural enorme, completament oblidada, i una autèntica llàstima, és d'origen àrab. I jo, això ho fem des de la vessant de que no és com una cosa de passat, sinó com un element de seguretat en el futur. Pensem que el futur no està en mans de les grans màquines, sinó que està altra vegada en tornar a la sostenibilitat i al treball tradicional, sobretot en lo aconseguir menjar. Home, déu-n'hi-do, dius, hem vist moltes coses de lo que es feia en aquell temps i que pràcticament, per sort, com aquell que diu, hi ha gent que encara ho recupera, coses, el que s'havien fet ells, de joves, i ho ensenyen els que pràcticament no ho hem viscut mai, diguéssim. Jo penso que la meva generació han comès la grave irresponsabilitat de no transmetre als nostres descendents la cultura mil·lenària que vam heredar dels nostres antepassats. Venim de Bellcaire d'Empordà i ja és el quart any que venim aquí a les Terres de l'Ebre, ens agrada moltíssim i aquesta experiència que ens han explicat avui, tot això, aquesta demostració, no ho havíem vist mai i pensem repetir, tornar un altre any. La nostra manera de treballar és agarrem un grup i fem un recorregut pel Delta, a visitar els ecosistemes, a explicar la riquesa dels ecosistemes del Delta. També hi ha un gran desconeixement de lo rics que són els ecosistemes del Delta i els variats que són, explicar els ecosistemes, disfrutar dels paisatges, de diferents paisatges, de punes, riu, salicornials, dunes d'arena, platges de desert, o sigui, anem visitant els diferents puestos i arrossals, i realitzant activitats tradicionals a cada un dels llocs. Parlar de l'arròs és parlar de la gastronomia del Delta de l'Ebre. Element indispensable a les cuines de tot el territori. Bé ho saben, al restaurant L'Estany, a la Casa de Fusta, plats heretats dels avantpassats, basats en la gastronomia popular amb productes quilòmetre zero. Farem tres arrossos avui. Farem un arròs caldós de pato, salvatge. Els ingredients és el pato, el trossejarem, i posarem sal i pebre, lo passarem a l'oli, poquet a poquet, que es vagi fent. Després hi tirarem el sofregit de la ceba, el pimentó roig i el pimentó verd. Tirem una miqueta de tomata fregida, una miqueta de vi, i després ja, quan estigui, li tirarem l'aigua. Lo deixarem 3 hores o 3 hores i mig al foc, li ficarem una miqueta de colorant, tirarem l'arròs i després ja li tirarem la picada. Bueno, primer m'he deixat de ficar el que és el llorer i les boles de pebre negre i llorer. Llavors aquí farem un arròs d'anguila, sèpia i carxofa. És l'anguila, després passarem la sèpia i després hi ficarem la carxofa. Passarem una miqueta l'oli, li ficarem sal i pebre a l'anguila i quan ja estigui una miqueta ja sofregida li tirarem l'arròs. I això és una marca que fem de pimentó roig i ceba i una miqueta de picada de l'all i julivert. Este és un arròs de porc en crancs i carxofa i canyuts. Vale? També queda molt bo. El procés és primer el cranc, després la carxofa, després
lo passarem en oli i després hi tirarem el que és el polp i l'arròs i li ficarem tot sofrigidet. En aquest sofrigit que fem, li tirarem el caldo de peix i el deixarem. Quan estigui allà cenicera, hi tirarem el canyut. I ja està, vale? L'arròs de pato l'anirem a emplatar perquè està caldoset. Com te comentava, els productes, molts de productes són nostres, de l'hort nostre que fa Lluís. Ell mos fa molta verdura, molt de pimentó, molt de guatxinya, molt d'enciam, molt de porro, l'all tendre, tot el que gastem, tot el que tenim de l'hort ho gastem aquí, els productes del restaurant. Com t'ha dit, també, doncs, tot l'anguila és l'anguila d'aquí del Delta. La carxofa també és d'aquí, després també els canyuts són d'aquí del Delta. Bueno, ara que parlem del canyut, anem a tirar el canyut de l'arròs, ¿vale? Quan l'arròs ja està, tirarem el canyut i llavors anirà a agafar el sabor de què és el caldet de l'arròs de poc. Deixarem una miqueta al foc. Els crancs també són d'aquí, el polp també és d'aquí, del Delta. Nosaltres, el que, com ja pots veure, tenim molts de productes del Delta. L'arròs també és arròs d'aquí, de la càmera, arròs Bahia. També gastem arròs bomba. Sempre parlem de productes d'aquí, de la zona. Farà 27 anys ara que estem aquí i ja vam començar amb tots els productes d'aquí, de la zona, perquè tenien els nostres antepassats a l'abast. El que anaven al canal, agafaven la tenqueta, la tallaven, feien un caldo, feien un arròs a banda, no res, un pelet de sal, i deixarem que faci xup-xup i que s'acabi de caure. La terra de l'Ebre.